Una altra de les operacions que hem de realitzar quan ja tenim les activitats creades és administrar els preus. Anirem al tipus d'activitat, donarem a mostrar activitats, seleccionarem l'activitat que ens interessi i anirem al botó administrar preus. Per definir el conjunt de preus de l'activitat, farem clic al botó nou preu. És aquí on introduirem el nom d'aquest preu, l'agent emissor, els mesos facturables, la base imposable, l'IVA, l'import, marcarem si és la tarifa per defecte o no, i el subcompte comptable, i guardarem. Per veure un exemple, veurem la quota de natació. Aquí veiem com està informat el nom, l'agent emissor, els mesos, la base imposable, l'IVA no, l'import, i està marcat que és la tarifa per defecte. Si ho traiem i guardem, ens apareix un avís. Cal tenir definit un preu per defecte perquè els pares puguin realitzar les inscripcions. Per tant, haurem de decidir quin és el preu per defecte i des d'aquí el marcaríem. Si tornem a la pantalla principal i busquem la nostra activitat, veurem com surt la tarifa per defecte i el preu.